L'hemeroteca de la ràdio, amb Jordi Caselles i Esteve Llop. Hola, què tal? Benvinguts aquí a l'hemeroteca de la ràdio, a la sintonia de ràdio Sant Cugat. Salutacions a qui us està parlant, Jordi Caselles, com sempre, tot un plaer, en aquesta aventura radiofònica que ens ha portat a llocs inhòspits, inhòspits per les gravacions que hem arribat a sentir, i curioses, i inèdites, perquè moltes vegades són gràcies a les gravacions que hem pogut anar recopilant al llarg del temps. Saludem també a l'Esteve Llop, que és el nostre company, el meu company, el company de tots d'aventures. Què tal, Esteve, com estàs? Molt bé, Jordi, doncs encantat d'estar un dia més aquí, doncs això, fent aquesta selecció de talls radiofònics de fa bastants anys, normalment, i parlar-ne. Avui, de fet, mira, forquilla temporal d'aquests talls, doncs estem parlant d'entre finals de principis, millor dit, dels anys 90 i fa ben poquet, 2021. És a dir, que tenim una mica de tot, de refregits, però refregits bons, ben cuinats, seleccionats i amb algunes veus representatives de la radiodifusió de Catalunya. Començarem viatjant al 1991. Va, anirem pel tall més antic d'avui. Va, si et dic Voltel o un xuxo de crema, saps de qui estem parlant? Voltel, un xuxo de crema... No estem parlant d'aquell d'aquell jockey... No, és el que m'estic imaginant, no. Voltel, un xuxo de crema. Voltel, per una banda, i per una altra, que ell sempre diu l'expressió d'un xuxo, expressat d'aquesta manera, un xuxo de crema. Ostres... No ho sé, ara. Va, Xavier Solà, actual Xavier presentador Solà de la Nit dels Ignorants, doncs ja fa molts anys que el teníem al cap de setmana a Catalunya Ràdio amb el Suplement. I anem amb un tall que ens porta al concurs que feia en aquella època el Suplement, en el qual passaven una gravació amb una veu d'alguna persona coneguda, podia ser doncs un polític, per exemple, un escriptor, etc., amb una modificació de la veu perquè costés una mica d'entendre qui era. En aquest cas sí que és bastant evident, a veure si vosaltres també ho podeu saber, escoltant aquest tall enregistrat a Catalunya Ràdio el 1991, al Suplement, amb Xavier Solà. Jo crec que no tractéssim de fer-lo pel mar, perquè companyies que ja no ho poden fer. Això sí que estaria fora de la base de la protecció dels vostres. Àngela? Mani? Vinga. El Maragall? Molt bé. Va, que ens n'anirem cap a la més difícil, que és la màxima inoblidable. Jo li dic ara per endavant, sentirem unes dones com canten i quan ho acabin de fer, sí, llavors vostè ens l'acaba de rodonir. Ui. Els amics es converteixen sovint en lladres del nostre... Pensem-ho tranquil·lament. Sí. És una màxima d'en Plató, filòsof nascut a Atenes i fill d'una família aristocràtica. La faig per tothom d'aquí l'estudi. Els amics es converteixen sovint en lladres del nostre... Ja hi ha un senyor que ho vol dir, però li reservarem el dret a vostè, Àngela, que ho digui. I si no l'endevina, llavors que siguin els oients, va? Va. Pensi-s'ho, que encara tenim uns segons per davant. Val. És d'en Plató. Sí. O si tingués algun escrit aquí al costat d'ell. Abans que res, moltes gràcies per ser-hi. Això és imprescindible per poder tenir aquest contacte. Àngela, vinga. Sí. Del nostre esperit? Els amics es converteixen sovint en lladres del nostre esperit. Sí. No, és possiblement molt més... Molt més? Proper. Molt més... No podem dir palpable perquè no ho és, de palpable, però sí que és molt més nostre. Diguin un altre, va. Els amics es converteixen sovint en els lladres del nostre... Cor? No, ens n'anem, però molt bé, aquí l'estudi, fort. El nostre temps, molt bé. It's on you. Doncs sí, senyor, efectivament, els amics, segons Plató, es converteixen sovint en lladres del nostre temps per allò de la confiança i del no voler fer un lleig a aquella persona amb la qual et consideres doncs un amic. Li aguantaràs aquella conversa o aquella gran explicació que el millor a tu ni et va ni et ve. Però ho fas perquè penses que si et passessin a tu també t'agradaria que et fes. Just. Com es diu? Jordi, a veure si ens endevina on estem situats. Ara hem de buscar un país, jo li explico. Avui ben bé un país no ho és.
Avui no podem parlar d'un país, sinó d'un indret on la fauna és el lluç, l'areng, el bacallà i la balena. Però, a més, hi ha algues, fosses i icebergs. Aquest espai es va témer mentre es va desconèixer i després, fins i tot, s'hi ha fet més d'una guerra. Jordi té la paraula. Islàndia. No. Va, que ens agradaria sentir una cançó de tancat per defunció per tancar el programa avui. Alguna opinió més aquí a l'estudi? Lluços, arencs, bacallars i balenes? Com? Noruega, no. No és ben bé un país. No és ben bé un país. No. Chiquitán, chiquititán, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tan, bam, bang. La Maroteca de la Ràdio. Quina marxa amb el suplement de Xavier Solà amb aquesta gravació de Catalunya Ràdio de l'any 1991. Hem pogut escoltar aquest tall del principi amb el Pasqual Maragall, que era molt evident que en aquest cas, com ja hem dit altres vegades aquí en el programa, es feia de forma artesanal, es feia amb un Revox, és a dir, reproduint la mateixa gravació que s'estava fent en aquells moments, tornaves a entrar al canal de sortida del Revox a la taula de so i feia aquest petit efecte de retroalimentació per la distància que hi ha entre el capçal gravador i el capçal reproductor, que en el cas d'un Revox van separats uns centímetres, i això feia que sonés aquest eco, no? Però, evidentment, el que diem sempre, les veus de certes personalitats són tan reconeixibles, són tan úniques, que la concursant en 3 o 4 segons de tall en va tenir prou per dir que eren Pasqual Maragall, no? Sí. Ara feia jo la broma, no? De dir, què parlem, del Tete o del Pasqual? Perquè el seu germà també s'assembla força a la seva veu. Bé, actualment, estil... a tenir en compte que, com que han passat els anys, té una veu de persona més gran, de persona, no? Gran. Amb una edat ja avançada. Però en fa uns quants anys sí que és veritat que els dos germans la veu s'assemblava molt, eh? Sí, ens hem acostumat molt a les veus, ens hem acostumat molt als imitadors de les veus. També. I això fa que de seguida les puguem reconèixer, no? El Polònia jo crec que ha sigut l'escola per anar a tu memoritzant aquestes veus, que a vegades no saps si reconeixes més la imitació o la pròpia. Va, doncs anem al segon tall en antiguitat avui, si anem per ordre cronològic, ara ens el centrarem, aquest ordre, però tenim aquí ara un tall enregistrat el dia 5 de maig del 1995, és un tall que en aquest cas ens proporciona el periodista excompany de Ràdio Sant Cugat, Esteve Sala, que en aquells moments ell estava treballant a Ràdio Sant Cugat i que estava a l'informatiu migdia junt amb Xavier Fornells, el que en aquells moments era el director de Ràdio Sant Cugat. Anem a escoltar doncs aquest tall enregistrat el dia 5 de maig de 1995. Els de bitllets. La banda havia posat en circulació prop de 300 milions de pessetes en 3 anys i ens anem fins al País Valencià. 1.000 associacions cíviques i 200 ajuntaments donen suport a la manifestació del bloc Jaume I a València. L'acte s'ha convocat en defensa de la convivència pacífica i la tolerància. El Ministeri de Sanitat aprova definitivament l'ús d'un fàrmac per l'esclerosi múltiple. El medicament s'utilitza amb èxit als Estats Units des de l'any 1993 i havia estat reclamat per les associacions de familiars de gent que pateix aquesta malaltia, l'esclerosi múltiple. I parlem ara de cultura, del concert d'ahir d'Eric Clapton a Barcelona. El guitarrista britànic Eric Clapton triomfa a Barcelona en el primer dels dos concerts dins la gira de presentació del seu darrer àlbum From the Cradle. El concert ja va aplegat a gairebé 20.000 persones al Palau Sant Jordi de Barcelona. I parlem d'esports i de bàsquet. El Barça guanya el Madrid per 68-83 i s'avança per 2-1 en les semifinals de la Lliga ACB de bàsquet. Demà jugarà el quart partit a Madrid, que pot ser definitiu si els blaugranes guanyen. D'altra banda, avui el TDK Manresa juga a la seva pista per escurçar distàncies amb l'Unicaja de Màlaga, que l'està superant ara d'un 2-0. El jugador holandès del Barça, Ronald Koeman, critica la directiva del Barcelona per dubtar de la renovació de Vaquero. Koeman creu que els jugadors amb carisma haurien de tenir un futur assegurat. El pilot Carlos Sainz ocupa la quarta posició en el ral·li de Còrsega, que acaba avui. Sainz és a més d'un minut del líder, el belga Bruno Thierry. I presentada la Volta Ciclista a Catalunya, que començarà el 15 de juny a Manlleu. El recorregut total serà de 1.140 quilòmetres. La Maroteca de la Ràdio.
Com hem pogut saber la data d'aquest tall? Doncs, si t'hi has fixat, Jordi, es parlava d'un concert d'Eric Clapton, de la gira del treball From the Cradle. Doncs vam buscar a internet concerts a Barcelona, en va fer dos, crec que parlava del segon concert, doncs aquí tenim la data. Gràcies a això, de vegades, amb alguna referència que tingués en aquella gravació i buscant a internet, pots saber quan es va emetre aquell tall. Avantatges que tenim, d'internet, perquè imagina't, exacte, això fa anys. Clar, jo pensava això, ho saps, perquè tenim internet, que algú, clar, algú s'ha encarregat d'escriure això a la xarxa. Hi ha unes webs brutals, de, jo que sóc bastant forofo, diguem, d'aquestes coses, de veure el llistat de concerts de tal grup, de tal formació aquell any, i veus una història allà amb notes, amb fotografies, si hi ha gravació pirata o no d'aquell concert, o sigui, el que tu vulguis ho pots arribar a trobar, perquè hi ha hagut algú, com dius tu, que s'ha entretingut a agafar aquella informació que per ell és rellevant i disposa d'ella, o que té la capacitat de convocatòria per recollir informació d'altres persones malalts com ell, i apa, i a nodrir la xarxa d'interessant informació. Que jo estava pensant, és possible que les bandes de música originals que feien aquells concerts tinguin aquestes dades? És que potser ni ells les tenen. Vés a saber, sí, doncs pot ser. Pot ser perquè, és que sí, que perfectament, perquè una persona doncs molt aficionada amb això i que prengui nota de cada detall del que s'ha fet, doncs segurament superi el que el propi compositor o la pròpia banda pugui tenir. Clar, segurament ells mateixos no s'encarreguen d'anar fent un autoregistre del que, no, del que estan fent. Com a molt, hi haurà una gravació del seu concert, això sí, segurament, no, que la tindran, però... Bé, jo depèn, vaja, no suposo sé, que depèn una mica de la idiosincràsia de cada grup, que hi ha algú potser que es dedica a documentar-ho tot, no? Però en molts altres casos jo ho dubto molt. I sí, aleshores, sí, sí, veure, doncs, això, per exemple, el set tecnològic, a nivell d'equipament d'instruments, pedals de so, de guitars, etc., que s'ha utilitzat a cada concert, imagina't, o doncs tots els músics convidats, l'ordre de les cançons que van tocar, tot el que tu vulguis. Sí, sí, sí. Increïble. Sí. Molt bé, escolta'm, ja que estàvem amb informatius, ara et proposo escoltar un tall d'un bloc informatiu de Catalunya Informació amb Esteve Sala, precisament. És una altra de les cintes que ens va proporcionar l'Esteve Sala quan ell estava treballant, en aquest cas, a Catalunya Informació, i estem parlant d'una gravació de l'any 2004. Catalunya Informació. 4:45 de la tarda. El govern central reassignarà efectius per destinar 450 agents de la policia i la Guàrdia Civil a la protecció de les víctimes de la violència de gènere en situació de risc. L'executiu insta el fiscal general de l'Estat perquè s'extremin les mesures de vigilància i es preservin els drets de les víctimes. El govern espanyol garanteix total col·laboració amb la futura comissió d'investigació sobre els atemptats de Madrid de l'11M. L'executiu no descarta desclassificar documents dels serveis secrets. El Departament de Justícia incrementarà en 50 places noves el nombre de funcionaris de presons a les pròximes setmanes. Aquesta és una de les mesures per fer front a la massificació que hi ha ara mateix als centres penitenciaris. L'organització assegura que tot està a punt al recinte del fòrum per començar a acollir els visitants a partir de diumenge i per la cerimònia inaugural de demà. La cerimònia estarà presidida pels Reis i hi haurà 3.500 convidats. Almenys 8 milicians xiïtes morts a Karbala, a l'Iraq, segons un primer balanç, els enfrontaments que hi ha hagut a primera hora de la tarda entre tropes nord-americanes i resistents. Les forces ocupants han atacat el quartier general del líder xiïta, que era a Kufa per les pregàries de divendres. L'economia nord-americana ha creat gairebé 300.000 llocs de treball a l'abril, xifra que supera les previsions dels analistes i confirma la recuperació de la principal economia del món. La dada ha revalorat el dòlar i pot fer avançar al juny la pujada dels tipus als Estats Units.
Catalunya Informació. Titulars d'esports. Frank Rijkaard diu que el Barcelona està obligat a guanyar demà el Celta per poder pressionar el Real Madrid i el València, que es jugaran els seus partits més tard que els blaugrana a l'entrada de Jorquera. En comptes de Rusto, és l'única novetat a la convocatòria. A l'Espanyol, Jordi Cruyff qualifica de finals els tres partits que falten per acabar la temporada. També es mostra disgustat per les informacions que el situen fora de l'equip si la temporada que ve hi continua el mateix cos tècnic. Barça 1 i Tau de Cabé Joventut. Aquest vespre, els primers partits del play-off de quarts de final de la Lliga ACB. També en bàsquet, Issa Sánchez deixa l'UB Barça i fitxa pel Valenciens per dues temporades. I ara del titular del temps, aquesta tarda hi pot haver ruixats irregulars al terç nord del país. A la resta, poques complicacions. Demà el temps serà semblant al d'avui, amb matí assolellat i la tarda, amb alguns ruixats, al terç nord. Diumenge podria començar el dia amb sol, però s'observarà un progressiu augment dels núvols pel sud i ponent. A la tarda es taparà i podria començar a ploure quan s'acabi el dia. Ara mateix passen 3 minuts de 4:45 de la tarda. Bona tarda. Us està parlant Esteve Sala. La inflació, els mercats financers, l'atur, el preu del petroli, la situació de les empreses, l'evolució de l'euro, el turisme, els millors indicadors per entendre l'economia. Catalunya Informació. Us ho expliquem. La Maroteca de la Ràdio, amb Jordi Casellas i Esteve Llo. La Maroteca de la Ràdio, un viatge al passat de la teva ràdio. Seguim aquí a Ràdio Sant Cugat, a la Maroteca de la Ràdio, i allò que dèiem, Jordi, gràcies a alguna referència de la gravació, sabem de quina data és aquesta gravació en concret. I aquesta que estàvem escoltant de l'any 2004, com hem anat descobrint ara tu i jo fora de micròfon, Jordi, de quina data era? Doncs perquè l'Esteve Sala ha dit que l'endemà s'inaugurava el Fòrum Universal de les Cultures 2004. Hem anat ràpidament a internet, hem trobat l'article de la Vanguardia de data 8 de maig del 2004, on deia que s'havia inaugurat aquest fòrum. Per tant, el tall és el dia 7 de maig del 2004, un dia abans de la inauguració del Fòrum de les Cultures 2004, que va ser el dia 8. Doncs molt bé, doncs aquesta és la investigació d'avui, i gràcies a això hem sabut que aquest tall aviat, d'aquí uns dies, farà 20 anys, és a dir que déu-n'hi-do. Seguim amb un tall més encara de l'Esteve Sala, perquè ell anava enregistrant coses que anava fent, que anava emetent en aquells moments en directe, i gràcies a aquesta paciència i aquesta meticulositat d'agafar la cinta de caset, posar-la a gravar i després rotular-la mínimament i guardar-la, doncs podem recuperar aquestes gravacions. Anem ara a una àrea de servei, és a dir, aquell espai mític ja a aquestes alçades de Catalunya Informació, en la qual es parla del trànsit i del temps. Seguim amb aquest mateix, amb aquesta mateixa cinta del dia 7 de maig del 2004. Tres quarts de 5 de la tarda, marxem cap al Centre d'Informació Viària. David Casablanques, bona tarda. Hola, bona tarda. Circulació amb retencions a la B23 d'antiga Nacional 2 en sentit sud a l'altura de Sant Feliu de Llobregat. Retencions també a la C33 en sentit nord a la sortida de Parets del Vallès com a conseqüència de la celebració aquest cap de setmana del Gran Premi de Fórmula 1 al circuit de Montmeló. A la ciutat de Barcelona, segons ens acaba d'informar la Guàrdia Urbana, hi ha aturades a la ronda litoral entre Zona Franca i Poblenou, sentit Trinitat. Lentitud a la ronda de dalt, sentit també Trinitat, a l'altura de la Vall d'Hebron. I retencions a l'entrada per l'extrem sud de la Gran Via entre plaça Cerdà i plaça Espanya. Renovarem les dades del trànsit, si no hi ha cap novetat, d'aquí a mitja hora. Gràcies, David. Bona tarda. Bona tarda. I ara és moment de repassar la previsió del temps. Com sempre, ens la costa Francesc Mauri. Esperem aquesta tarda que domini el sol a molts punts, sobretot del centre i sud, tot i alguns núvols. En canvi, cap al terç nord poden continuar produint-se alguns ruixats irregulars, preferentment a les comarques de Girona, però no són descartables cap al nord-est de Barcelona, punts del Pirineu de forma irregular. La cota de neu al voltant dels 1.100-1.200 metres, per tant, una cota de neu hivernal, i és que l'ambient continuarà fred pel que és l'època de l'any. De cara a demà tindrem un temps molt similar al d'avui, és a dir, dominat pel sol a gran part de les comarques catalanes fins a migdia.
A la tarda, les nuvolades poden créixer al terç nord del país i no es descarten alguns ruixats de caràcter irregular. De cara a diumenge, més núvols amb el pas de les hores. A primera hora del matí segurament sol, però aniran augmentant els núvols per l'Aragó, l'oest, el sud de Catalunya, i aquests núvols durant la tarda taparan el cel a gran part de Catalunya i s'iniciaran algunes dèbils pluges que a última hora del dia serien molt més probables, i és que de cara a dilluns la pluja podria tornar a Catalunya. Catalunya Informació. Directe a la notícia. La Maroteca de la Ràdio. Un viatge al passat de la teva ràdio. Un llibre t'acompanyarà sempre on tu vagis. El Celler de Llibres, els autors, llibres, narrativa i poesia més recents. El Celler de Llibres, només llibres. Rambla del Celler 25. Doncs aquí teníem aquest jingle de Ràdio Sant Cugat de l'any 1998 i acte seguit aquesta falca de publicitat del Celler de Llibres amb la veu de l'Àlex Blázquez, amb aquesta veu tan, com podríem dir l'adjectiu ara, perquè tampoc és una cosa sensual, sinó potser podríem dir seductora, no? Calmada, m'inspira tranquil·litat, sí. També, no? Molta pausa. Bé, vindria a ser adequat per això, per agafar el moment, sí, de lectura. Sí, de lectura, no? Exactament. Sí. Bé, escolta, molts registres, eh? Podríem fer un concurs d'adjectius de la veu de l'Àlex Blázquez, perquè n'hem dit molts, ja. Interessant. Ara anem amb un tall que, de fet, no és un tall a l'ús, sinó que es tracta d'una gravació de veu de Jorge Arandes. En vam estar parlant, personatge rellevant de la radiodifusió, no solament catalana, sinó també espanyola, que en aquest cas va endegar un projecte als anys 80 que es deia Radio Salut, del qual ja n'hem parlat i hem escoltat alguns talls. Doncs anem a escoltar el mateix Jorge Arandes parlant d'aquesta emissora que ja no existeix fa una colla d'anys, Radio Salut. Ràdio Salut Catalunya va néixer l'any 1983 com un autèntic servei públic. La seva idea, el seu projecte, la seva ambició era i és ocupar-se únicament a la seva programació dels temes relacionats amb la salut en general, que poden ser útils en qualsevol moment a tot tipus de públics, acompanyat sempre d'una música agradable, relaxant, optimista, mai enervant ni frenètica. I com una mostra de ràdio fórmula, de ràdio especialitzada, monogràfica, a la que jo crec que es té d'anar cada dia més, sobretot en aquest sistema d'emissió per modulació de freqüència. Amb aquests principis i amb una idea innovadora, Ràdio Salut Catalunya va obrir les seves emissions el dia 31 d'octubre de 1983 a través d'un equip de freqüència modulada a la freqüència de 89,1 kilocicles i amb estereofonia durant les 24 hores del dia. Prèviament a la posta en marxa de la programació, Ràdio Salut va establir una sèrie de contactes amb les principals autoritats sanitàries del país, des del ministre de Sanitat, directors generals, l'Insalut, col·legis de metges, fins als de la Comunitat Autònoma de Catalunya, incluïda la Real Acadèmia de Medicina. Totes les institucions van mostrar des del primer moment el seu recolzament, el seu reconeixement al naixement de Ràdio Salut, i es va establir una molt important col·laboració en forma de documentació, informació i notícies sobre les activitats de cada una de les entitats. La programació de Ràdio Salut Catalunya es basa en la música i els consells en el més ampli sentit d'aquesta paraula. Música adequada a cada sector potencial de l'audiència, segons les hores del dia i de la nit. I consells sobre la salut, medicina preventiva, orientacions dirigides a objectius concrets, i també és un consultori obert permanentment en el que tenen resposta totes les preguntes que es formulen per escrit o bé per telèfon relatives a la salut. En qualsevol cas, doncs, Ràdio Salut és una idea i una fórmula úniques en el món, ja que no existeix cap altra emissora amb aquesta especialització. Són diverses les publicacions, la premsa escrita dedicada a la salut, però en matèria radiofònica no existeix cap altra entitat, cap altra emissora en el món, segons ens han atestiguat informes de la UNESCO i d'altres organismes internacionals. La Maroteca de la Ràdio, amb Jordi Caselles i Esteve Llop.
Doncs aquí teníem a Jorge Arandes parlant del seu projecte, que ja és història, Ràdio Salut. I ara fa del micròfon anàvem parlant tu i jo, Jordi, anem a explicar a l'audiència perquè podem fer un petit espai de conversa en el programa d'avui al respecte, que és com es comença una emissora de ràdio. Jo entenc que fa anys, entre cometes, era més fàcil perquè el dial, entre cometes, estava buit, en el cas de la freqüència modulada, en el cas de l'ona mitjana no, ja estava força ple, això va anar canviant, però per tant hi havia molta freqüència a omplir entre les dues bandes, no? Entre l'ona mitjana i la freqüència modulada. Però actualment està tot ocupat, les llicències les manega l'ens públic corresponent, al nostre cas aquí a Catalunya, la Generalitat de Catalunya, i per tant aquest organisme públic és el que decideix quin grup empresarial o privat o públic sortirà en antena en aquella freqüència. Una altra història és també, diguem, les cadenes que hi puguin haver, és a dir, la congregació de diferents freqüències a diferents territoris sota el mateix paraigües. Una emissora en cadena vol dir que estàs emetent per diferents antenes exactament la mateixa senyal i, per tant, tens una cobertura geogràfica molt més àmplia, no? I, per tant, doncs, també pots tenir més ingressos derivats de la publicitat, etcètera, etcètera, no? Per exemple, no és el mateix una emissora local a Catalunya que té doncs, un àmbit geogràfic molt petit que no pas tot Espanya, per posar un exemple. Aleshores, això queda molt clar, però el que és la tramitació de llicències hi ha algú que ho decideix. Això no és per amor a l'art, diguem-ne, o perquè a mi em cau millor aquesta persona, en principi, sinó que hi ha d'haver abans una conversa prèvia que permeti avaluar aquell projecte i, per tant, doncs, decidir que se li adjudica aquella freqüència durant X anys a aquella empresa, no? Jo crec que va per aquí. Però, clar, avui dia com ho fas, això? És a dir, mira, jo vull muntar una emissora. Molt bé, doncs, com a mínim has de pertànyer en algun grup més o menys solvent perquè que surtis així com un bolet de la nit al dia costa una mica de creure, no? És a dir, hauràs de justificar quin recolzament econòmic tens al darrere, suposo, què penses fer, on actuaràs, on tindràs els estudis, com utilitzaràs els teus recursos... Hi ha molta cosa a dir, no? Segur, segur que sí. Sembla que sigui només un tema d'espai, de radiofreqüència, però segur que hi ha una pila de més tràmits administratius. Aquí... Clar, com sempre és això, no? Que es topem amb la burocràcia. Al final dius, bé, jo monto una emissora, bé, això és una, no deixa ser una empresa que ha de tributar, bé, jo pago els meus tributs, què més? Què més, no? Necessito un espai, doncs el que dèiem, no? De radiofreqüència per poder emetre. Bé, d'entrada, òbviament, serà en un àmbit local i en un espai molt curt. Que jo em pregunto, clar, quan menys és l'abast de la teva senyal, no sé si tens més o menys probabilitats. Què vull dir amb això? L'espai de la radiofreqüència està ocupat d'entrada per totes les emissores que tenen, el que tu deies, antenes en línia i per tant les vas sentint en la mateixa o diferents freqüències, però les vas sentint. Val. Vaig a l'ara a l'àmbit local. Per exemple, no? El 91.5 de Ràdio Sant Cugat. En cap lloc més de Catalunya hi ha una emissora en el 91.5? Ja, això ja t'ho contesto jo mateix. Evidentment que sí. Evidentment sí, sí. Que sí, no? Entenc que sí. És a dir, una cosa és la freqüència... És que tampoc, estava pensant, la freqüència d'una emissora generalista, o sigui pública o privada, però d'àmbit català, per exemple, com podria ser Catalunya Ràdio, com saps tu, té ja força freqüències. És a dir, sí que és cert que n'hi ha una de principal, per exemple, a l'àrea de Barcelona, que emet des de la seva antena a Montjuïc o a... De tota la vida, o a sí. Collserola, en aquest cas, crec que és, però, és clar, arribarà un punt, doncs, arribant al Garraf, que aquella senyal ja es perdrà, i, per tant, depenent del cas, ja canvia aquesta freqüència. Però en el cas d'una local és que encara és molt més bèstia perquè fas molt pocs quilòmetres i segurament en aquella mateixa freqüència o una gairebé calcada hi ha una altra emissora local. Per tant, això va així, no és com l'ona mitjana que abans amb una sola antena, amb una sola freqüència arribaves a tot arreu. Això ja, en el cas de freqüència modulada, tecnològicament no és així i per tant necessitaries tenir molts repetidors a molta àrea de territori perquè a la mateixa freqüència poguessis escoltar la mateixa emissora. Per tant, sembla ser que com menys distància dongués el teu emissor, més possibilitats tindries de tenir un espai en la radiofreqüència, no? Correcte. Per no estar trepitjat per una altra. Bé, això d'entrada. Bé, clar, després fa falta veure, dir, bé, a veure, per fer una ràdio que només arribi al meu barri, que n'hi han,
més o menys, o que es passen una mica, però ja hi ha emissores de barri, em refereixo. Més legals o menys legals, potser algunes, però si ho hem de fer legal, bé, sembla viable en aquest cas poder trobar aquest espai a la radiofreqüència. El que seria interessant també, doncs, saber, perquè tampoc, evidentment que se sap, però que nosaltres no ens hi hem posat tampoc a fons, de dir que, però realment què necessito per muntar una emissora de ràdio i poder sortir en antena, no? I segur que toparem, doncs, amb allò típic que es diu la burocràcia i la paperassa, i això, doncs, és el que sempre pot arribar frenant, no? Després que econòmicament, evidentment, tinguis els recursos, no? Bé, estava pensant que en podríem parlar algun dia amb el Carles Cuny, que segur que ens podria explicar això. Imagina't amb en Miki Moto tenir la idea de fer una nova cadena d'emissores a principis dels 90 i fer-ho, no? Per tant, crec que ells, per exemple, ens podrien dir com va tot això, no? Doncs segur que sí, segur que sí. Ara, que d'entrada, crec que els nostres recursos no serien els dels seus, crec, no, necessitaríem trobar algun finançament important. Crec. Molt bé, doncs anem ara a Can RAC1. Anem a escoltar una secció del Via Lliure presentat per Xavi Mundó, que ja fa molts anys que es fa. Parlem de la secció El Basar de les Sorpreses, que dirigeix i presenta el director de Matadepera Ràdio, Albert Beorlegui. Anem a escoltar un exemple emès a l'any 2021 al Via Lliure. I arribats a aquesta hora, que com sabeu per nosaltres és entre intempestiva i plàcida, aquell xoc de civilitzacions que a vegades diem entre la gent que tot just s'estan a dormir a aquesta hora del matí i aquella gent que tot just està obrint un ull i veu que tot el dia encara és possible, que encara el té per davant i encara és un horitzó. És aquella hora, entre màgica, onírica, un punt naïf a vegades, que ens desplacem en un raconet que ens encanta de la geografia del nostre país. És un carreró empedrat, que en realitat és un cul-de-sac, no es pot sortir d'allà, i que al fons de tot, al fons d'aquest carreró, hi ha un edifici que des del seu exterior no aparenta gran cosa, però davant de la seva immensa portalada sempre hi trobem una persona que ens ajuda a entrar al seu interior i allà hi descobrim autèntiques meravelles. Albert Beorlegui, què tal? Com estàs? Bon dia, Xavier Mundó. Com estàs, també, tu? Perfecte. Preparat per entrar al Basar de les Sorpreses un cap de setmana més? I esperant a veure quina és la lletra protagonista, com ha anat la setmana des del punt de vista de les cartes, etc. Doncs mira, ha anat molt bé, hem continuat rebent alguna carteta. Clar, sí. Pensa que tenim, diguem-ne, els grans plens, vull dir, els graners plens. Ara. És com allò de la faula aquella d'Esop, de la cigala i la formiga. Sí. Hem fet els deures, tenim cartes com a mínim per, jo diria que un parell o tres de mesos ben bons. Més enllà d'aquesta qüestió, deies que els graners de les cartes, sí. Per anar centrant-nos en la matèria... Estan corulls. Sí, estan corulls, quina gran paraula. I no sé, vols seleccionar un parell d'aquestes cartes? Sí, mira, agafem les dues més antigues, que corresponen a principis del mes de novembre. Sí. La primera ens arriba des de... Mira, té el segell de la Montserrat Cavaller, que és el segell que faig servir jo ara per enviar, que és un segell commemoratiu de la soprano de casa nostra. Sí. Està signat per la Sònia Garrido, que és una noia de Sant Vicenç, noia o senyora o senyorita, que abans es deia, de Sant Vicenç de Torelló. Anem a obrir la carta que ens arriba, i és una carta també manuscrita, a veure, això mateix... Que saps, que no vull no portar l'obra cartes i ho haig de fer amb el dit. Sí, haig de fer-ho amb doncs dit. Això és terrible, perquè ràbia, una persona ràbia. Com tu, que sí, sempre sí, porta l'obra cartes sí, noi, sí. Pel que pugui passar... Me l'he deixat i haig obrir les cartes avui amb el dit. Bé, Sant Vicenç de Torelló, 31 d'octubre del 2021, estimats Xavi i Albert. Us acabo d'escoltar i m'ha fet molta llàstima saber que activareu el Publicó. Veus? I de seguida m'he posat a rumiar què us podria escriure en la tercera carta que us faig arribar. Ai. Us proposo un joc, llegiu el text i mireu què hi ha amagat. Ep. I diu el següent. Potser és el final d'aquesta secció. La sequera ja és important. Les cartes o les postals no arriben al ritme que seria necessari. No imagino com seria el programa sense cadascuna d'aquestes lletres escrites. On quedaran les nostres futures missives? Cuidem aquesta secció que ens motiva a seguir escrivint els que ens agrada tant plasmar idees en un paper blanc. Bé, per si no heu descobert encara, al text hi ha un acròstic al principi de cada vers, per entendre'ns, que es pot llegir pluricocat. No m'ho crec. Doncs sí. La primera lletra de cada línia sí. Dona pluricocat. Pluricocat, boníssim, sí. Boníssim. Esperant que no l'hagueu d'activar més, Sònia Garrido, post-scriptum, ho acabo d'escriure tot des del llit, estant amb el mòbil. Ara. Doncs, ostres, doncs li agraïm moltíssim a la Sònia. Realment tenim uns oients que no ens els mereixem, sí, fins sí, i tot juganers. Doncs aquesta carta que ens arriba des d'Osona, des de Sant Vicenç de Torelló, l'agraïm la Sònia. Mira, i la segona carta que ens arriba és una carta que també porta el segell de la Montserrat Cabella, sí. I atenció, perquè ens arriba, mira, des de Barcelona Ciutat, sí. És una carta que està signada per la Lívia Marquina,
Marquina, i podem llegir el següent. Extraiem també un full manuscrit i llegim el següent. Apreciats carinyets, carai, Xavi i Albert. Carai, quines confiances. Sí, sí. Permeteu que us anomeni carinyets. Doncs així anomeno el meu fill i a tothom que m'aprecio, que teniu molt engrescat en la vostra secció de diumenge i ens heu ungit en vosaltres. Cada vegada que escoltem, que diem, que, cada vegada que escolto que dieu que no teniu cartes al programa, se'ns fa el cul petit. I perdoneu l'expressió, però no m'imagino un diumenge sense el caliu que donen les cartes en aquest dia de descans i festiu. Aquest diumenge de Castanyada, en Jorge, desgraciadament, ha d'estar apartat de nosaltres perquè està cuidant a la Paz. I gràcies al vostre programa, al Besar de les Sorpreses, podem ser junts en distància. Sembla mentida que una cosa tan bonica i senzilla ompli de sentiment i força on començar un dia festiu que ha de ser necessàriament genial. I continua la missiva, dient el següent. Ja veieu com cada diumenge a tothom no hi manquen les paraules per descriure la vostra secció, com m'està passant a mi. Com suposo que sóc més vella que vosaltres, espero i desitjo seguir tenint el Besar de les Sorpreses encara per molts anys. Una gran i càlida abraçada de la Lídia, des de, doncs això, des de Barcelona. Ah, perdona, has dit Lídia. Sí, Lídia. Entès Líbia. Sí, és que, a veure, espera't, és que poder... Lídia, perdona. En B baixa. Sí, sí. Lídia. No, en B alta, en B alta. En B alta? Líbia, sí, sí. Líbia com el país, eh? En B alta, sí, sí. Sí, sí. Líbia com el país. No, no m'ha sorprès, perquè Líbia, de Lídies, evident, hi ha moltes, sí. De Líbies, em sona d'haver-ne conegut alguna, però és un sí. Nom bastant poc freqüent, sí. Tot i que té ressons romànics, romans, diguem-ne. Efectivament. Crec que l'àvia de l'emperador August sí. Es deia Líbia. I, però clar, en B alta ja sí que em descol·loca àmpliament, eh? Doncs sí, sí, sí. Però sí. Bé, li agraïm. Ho he escrit en majúscules, eh? Vull dir que no hi ha cap mena sí, no hi ha dubte. Que és Líbia en majúscules, eh? Doncs li agraïm a la Líbia, com li agraïm a la Sònia, a tots els oients que continuem enviant cartes. Que ja sabeu que l'adreça és la de sempre, el Via Lliure, el Besar de les Sorpreses, Avinguda Diagonal 477, planta número 15, el codi postal és el 08036 de Barcelona i el compromís, com sabeu, sempre es manté inalterable. Les cartes les llegim totes a l'antena de RAC1 i, a més, l'Albert les respon una per una, no sé que no hi poseu el remitent, que algun despatxat també sí. Ho fa. Ràdio Sant Cugat, 91.5 FM. Bon dia, són les 7 del matí. Bon dia, són les 8. Bon dia i bona hora, benvinguts a Minoria Absoluta. No toquis el dial, que et pico els dits. Lo mejor antes de dormir se escucha en la ràdio. Swing Flash. La maroteca de la ràdio. Sempre interessants aquestes cartes rebudes al Via Lliure a RAC1 amb aquesta gravació efectuada prèviament d'emetre's en antena amb Albert Beorlegui des de l'estudi de Mata de Pere Ràdio i el Xavi Mundó des de l'estudi de RAC1. Podríem aprofitar aquesta benentesa, Jordi, per parlar de les cartes, que de fet és una cosa que ja en vam parlar bastament al Cau de Lletres, espai precisament a més a Mata de Pere Ràdio, la temporada 2022-23, i que vam fer tu i jo i altres col·laboradors també. Què tenen les cartes que et permeten pensar exactament què vols dir, de quina manera, i buscar la manera més idònia de fer-ho, i si no t'agrada, doncs repeteixes aquell tros o tornes a començar des del principi. És a dir, jo crec que és una reflexió feta des d'un moment de calma, que l'escriptura et permet fer aquesta reflexió a tu mateix o tu mateixa per després enviar, en principi, aquesta informació a algú. I a mi sempre m'ha frapat això. Com ho veus tu? Sí. Sí, hi estic d'acord, eh? Ho dius bé quan dius que l'escriptura et permet aquesta reflexió, i això ho pots aplicar a qualsevol cosa que hagis d'escriure. O sigui, si has d'enviar un e-mail, et permet també doncs, revisar l'e-mail i dir exactament el que vols dir i de la manera que ho vols dir i enviar-ho. O si vols fer doncs, un escrit, un treball, no? En el cas de la carta, doncs, també vols explicar una cosa o vols preguntar el que sigui i també et permet aquesta reflexió. Clar, ho podríem extrapolar a qualsevol cosa que vulguis escriure. Fins i tot, i no es fa, es podria fer en un WhatsApp. Ja sabem que el WhatsApp l'envies i pum, no? Però si volguessis, també, jo crec que també és una mica, jo t'ho diria així, és una mica de bé del que, ja de cadascú, de la manera que sigui. Perquè a mi m'ha passat, de voler enviar un WhatsApp potser una mica llarg,
i està una estona pensant-lo i potser l'he borrat i l'he tornat a escriure o l'he editat per dir, vale, envio això al final. No? Sí, però permet-me una apreciació, que és que el missatge electrònic, pel format que sigui, sigui WhatsApp, sigui Telegram, sigui un e-mail, és una cosa bastant immediata i del moment, no? Que tu saps que el teu destinatari la rebrà al moment i que fins i tot, si vols afegir alguna cosa o dir, és que m'he equivocat en dir-te... Ho pots fer tal... després, sí, exacte. Sí, és poc reflexiva, és poc reflexiva. En canvi, la carta és, no, això va a missa, no?, que es diu, i aquesta carta estarà en possessió d'aquella persona al cap de X dies i, per tant, és una cosa molt més ben feta. No la pots esborrar. Clar, clar, la pots esborrar abans d'enviar i la pots tornar a començar, cosa que jo havia fet moltes vegades, però... Correcte. O també aquella carta que tu escrius i que mai s'arriba a enviar. I a mi em feia molta gràcia algunes amistats que em deien t'envio aquella carta que et vaig comentar, que vaig fer i en el seu moment no te la vaig enviar i llavors te n'arriben dues, no? Per tant, és un moment de, com molt, ara només vaig a fer això, no? I si ho penses, a l'actualitat hi ha poques coses que et permetin centrar l'atenció només en allò que per tu és molt important, no estem parlant de feina, estem parlant d'una altra cosa, i que tu, doncs, t'assentes, t'asseus, sí, agafes el bolígraf o la ploma i comences a escriure. Això és que avui dia costa molt. És cert, i després també t'afegiria el debat, diguem-ho així, entre la paraula escrita o la paraula dita. Fixa't tu com, i torno a remetre'm a serveis electrònics, a missatgeria, que s'han esforçat fins i tot en posar emoticones, i ara veuràs on vaig a parar, per intentar expressar el que s'està escrivint, cosa que doncs, l'escriptura no permet expressar. A veure, perdó, allò de, anava a dir que l'escriptura no la permet expressar, sí, tant si ho permet, però ja m'entens per on vaig. La veu, el to, la manera que ho estàs dient, per mi és, té molta més fermesa en quan vols dir una cosa com la vols dir. Val? Clar, és a dir, tu pots expressar una mateixa frase de moltes maneres diferents, però al final el to, o ets molt bo escrivint i a més utilitzes moltes línies, moltes paraules per expressar allò que exactament vols dir perquè s'interpreti el to, o si no, ho tens malament, sí. És complicat. I en canvi, amb la veu, potser, en un moment, amb una sola frase, ja queda molt clar el que vols dir, sense dir-ho explícitament. En canvi, a la carta has de ser molt més explícit, per una banda, i d'una altra banda has de tenir la suficient sensibilitat com per expressar en paraules exactament allò que vols dir. Clar, clar, vull dir, vaig per aquí, eh? Mira, hi havia una frase, em venia una frase molt curta al cap, eh? En Pere va ser test de qualsevol forma. En Pere va ser test de qualsevol forma. Entens? Canvia. Arribes a pillar? Clar, sí, clar. O sigui, quan dic en Pere va ser atès de qualsevol forma, com ho dic? Ah, sí, el van atendre de qualsevol forma, el van atendre. O el Pere va ser atès de qualsevol forma. O sigui, que el van atendre fatal. Uh-huh. Sí, sí, un exemple. Un exemple. Doncs mira, ja que parlem de cartes, proposo ara escoltar una de les cartes que vam llegir al cau de lletres, que en aquest cas era d'una amiga que m'enviava una missiva, perdó, jo li enviava una missiva el dia 7 de febrer de 1996 i parlava, en aquest cas, precisament com no podia ser d'una altra manera, de la nostra estimada ràdio. I és que jo en aquells moments estava fent un programa a Matadepera Ràdio i estava treballant també a Ràdio Rubí. Doncs anem a escoltar què és el que jo l'explicava sobre la meva realitat radiofònica del moment. La ploma de l'Esteve. Històries de vida. Carta a la Irene, Terrassa, 7 de febrer del 1996. Estic molt content d'haver rebut la teva carta, perquè l'últim dia que ens vam veure, a principis de gener, em vas espantar. Mai havies tingut una actitud tan freda amb mi. Quan et vaig preguntar si m'escriuries i només em vas dir que sí amb el cap, vaig pensar que no ho faries. Un mes després, sortosament, ho has fet. I t'ho agraeixo. He passat uns dies molt malament. Després t'ho explicaré. També estic content perquè estàs contenta. Espero que tot et segueixi igual de bé que ara. A mi les coses no em van tan bé. La veritat és que des que vaig tallar amb ella, que tot és negre. Desenganys, més que res. Ah, m'he trobat algunes hores del pati amb el meu amic i crec que si encara no t'ha escrit és perquè està amoïnat amb el cou. Aquesta segona avaluació no li ha anat gaire bé. Aquest cap de setmana li he ofert anar al poble perquè es fa el segon trial, igual que l'any passat és la primera prova puntuable pel campionat de trial de Catalunya d'aquesta temporada i perquè l'altra vegada no va poder venir. Però fa dos dies va dir-me que amb les notes que tenia, els seus pares potser no el deixarien pujar. Estic una mica desenganyat amb alguns dels professors de l'escola, però això no és res. El meu company de la ràdio, el dijous passat, em va dir que se'n va a treballar a un bar.
I és clar, això repercuteix en el repartiment d'hores del nostre programa que teníem prefixat. Però el pitjor de tot és que primer em va dir que començaria el proper dilluns, i a la nit em va trucar per dir-me que començava l'endemà mateix. No em podia haver avisat amb més temps? A Matadepera Ràdio ja no hi vindrà mai més, i vaig haver de buscar-me un substitut, perquè el programa que faig allà està pensat per a dues persones. Va acceptar el meu amic Albert Parera, que és qui precisament havia posat veu fa mesos a les nostres falques. Evidentment, això volia dir que havia de gravar totes les falques de nou, unes 16, i amb una altra veu. I tot això ho vaig pensar el dijous a la nit, quan va trucar-me. Ell em va dir que aniria a Ràdio Rubí el dijous per a deixar-me la veu enregistrada, per després jo fer el muntatge a Matadepera el dilluns a la tarda. Doncs arribo a Rubí el dilluns i no havia deixat res. No vaig poder, em va dir per telèfon, i abans m'havia assegurat que ho deixaria enregistrat. Després de fer el programa a Rubí, entre les 4 i les 5 de la tarda, vaig anar pitant cap a Matadepera per enregistrar les falques. Com que no teníem cap veu, l'Albert i jo vam demanar-li a l'Antoni Abad, un amic comú, que hi posés la seva veu. Té una veu molt bonica. Després de mitja hora per gravar la falca d'entrada del programa, que al final vam desestimar, vam demanar-li al Xavi Portillo, coordinador de Matadepera Ràdio, que també hi posés la seva veu. També està molt bé, i ell sí que fa ràdio, però la seva veu en falques d'indicatius queda una mica estranya. Vaig deixar enregistrades unes falques d'emergència en poca estona, i a les 7 de la tarda me'n tornava a Rubí per fer de tècnic de so d'un programa de cinema que s'enregistra els dilluns i que porten dues noies de Rubí i un company de Matadepera Ràdio, en Conrad. I finalment, a les 9 de la nit, cap a casa. Total, uns 60 quilòmetres per a fer poca cosa de profit. Abans de marxar a Ràdio Rubí, l'Emma va oferir-se per enllaunar la seva veu en una cinta per a les noves falques del programa de Matadepera. I ahir dimarts a la tarda, un altre cop cap a Matadepera a fer el muntatge final de les falques. 5 hores hi vaig estar. El resultat final, per sort, va ser molt bo. Estic una mica cremat amb això de l'escola i amb aquests desenganys a la ràdio, i és que estic fart que alguns abusin de la meva confiança. Per exemple, en el programa de Ràdio Rubí, tots els continguts al final els acabo redactant jo. I diverses vegades a la setmana escolto la ràdio i anoto a paper, per després llegir el programa, informació musical i cultural rellevant. Amb un present confús però amb les idees molt clares, amb molta son però amb moltes ganes d'aprofitar al màxim el temps, em despedeixo de tu fins molt aviat. Espero que em contestis ben aviat i et trucaré quan tingui un cap de setmana lliure i que no plogui per venir a veure't. Tinc ganes de veure't contenta i que m'expliquis coses positives com les que he vist a la teva carta. Postdata. Pregunta. No se t'han congelat cap vegada les puntes dels dits aquí a Castellterçol algun dia d'aquest hivern? Oh, ho diu el fred. I tot i això, no puc queixar-me, perquè a Terrassa fa molt menys fred que a Castellterçol. La Maroteca de la Ràdio, amb Jordi Caselles i Esteve Llop. Bé, doncs aquí teníem aquesta carta amb aquests anar i venir entre Matadepera i Rubí que em va comportar aquesta marxa d'un company de programa, el Joan Vilalta en aquest cas. Després va venir l'Albert Parera, que al cap d'uns mesos també al final va marxar de la ràdio i em vaig quedar jo sol al capdavant d'aquest magazín de nit que fèiem en aquells moments a Matadepera Ràdio. És a dir, que déu-n'hi-do, la feinada que hi havia llavors per fer falques, per exemple, és que no té res a veure amb el que tenim avui dia. Segur, segur. Era tot artesanal, era ràdio artesanal, i sí, sí, et feies un far d'anar amunt i avall, d'anar amunt i avall, i jo vaig poder viure-ho també això, i la veritat és que avui en dia, o sigui, hi ha un locutor que diguis, mira, estic fent ràdio a tal hora a les 4, a les 8 estic en una altra emissora, a les 10 tanco l'emissora, o sigui, això jo crec que bàsicament quasi és impensable, sembla, no? Un locutor itinerant, no? que vas que tens diversos programes amb diverses emissores, no? A la vegada, no? I que fins i tot doncs, aquesta part romàntica que tenia que acabar tancant una emissora, tancant, vull dir... Literalment. Literalment. No tancant l'activitat, sinó tancant la porta perquè és de nit i ens anem a dormir i tanco, que sóc l'últim a marxar. Sí, sí, com la persiana que teníem al carrer Sant Jordi número 5. La persiana que teníem a Ràdio Sant Cugat. Sí, senyor, sí, sí. Molt bé, doncs estem arribant al final del programa d'avui. Tenim encara un tall més per posar-vos. Abans, però, les nostres vies de contacte, Jordi? Doncs a maroteca@radiosantcugat.com. Us el repetim, a maroteca@radiosantcugat.com. I també teniu el WhatsApp disponible, és el 689-1074-83, 689-1074-83. Si teniu qualsevol comentari sobre ràdio antiga o actual a fer i teniu alguna gravació històrica de ràdio, doncs aquestes són les nostres vies de contacte.
Marxem amb un nou capítol d'Una vida de ràdio, aquest programa de ràdio i podcast de l'Albert Malla, i anem al seu capítol 125, en el qual hi havia un dinar que es va fer d'Ona Catalana, d'aquesta històrica emissora de Barcelona, on es troben els vells companys de la cadena i que parlen de les batalletes de la ràdio que feien fa molts anys a Barcelona. Amb aquest tall marxem. Gràcies per escoltar-nos. Vinga, adeu-siau. Ràdio Marca Barcelona els està oferint records de EJ15, Ràdio Espanya de Barcelona, cadena catalana. Un programa especial realitzat per l'Albert Malla. Acabada la guerra, l'única emissora que transmitia regularment a Barcelona era Ràdio Espanya, ja que l'emissora del Tibidabo de Ràdio Barcelona havia estat desmantellada i enviada a Figueres, camí de França, com un material més que calia salvar. Això va fer que durant molts dies i moltes nits l'única veu que es podia sentir a Barcelona va ser la d'Arturo Tintoré, des de Ràdio Espanya, qui poc després seria actor i director del quadre escènic de Ràdio Espanya. Restablertes les emissions de Ràdio Barcelona, es van convocar unes oposicions per cobrir dues places de locutors de continuïtat, que eren els encarregats d'anunciar discos i programes. I després de 3 mesos d'exercicis, el jurat va otorgar el lloc corresponent a Ràdio Barcelona a Enric Fernández i el de Ràdio Espanya va ser concedit a Agustí Rafel. El seu germà i també el locutor Joan Rafel, amb el que alguns de nosaltres vam tenir el privilegi de treballar, ens recordava d'aquesta manera com era tècnicament, sobretot esto va para los técnicos, Burgos, com era tècnicament aquella Ràdio Espanya de després de la guerra. A l'any 39, la feina de control es limitava a vigilar l'agulla del so que no passés de la senyal vermella, ja que quan succeïa saltava l'emissora. La taula de control tenia 2 jocs de làmperes i s'anaven alternant durant les hores d'emissió. Hi havia també un joc de bateries que alimentava el so del micròfon del locutori. Quan en plena emissió el control s'adonava de la falta de so, anava al quartet de tècnica i muntava amb un carret les bateries que sempre hi havia de repost. El locutori tenia més feina i responsabilitat que no pas el control, per no tenir ni teníem una clavilla que ens aliviés un atac de tos. Fèiem una senyal amb la mà i el control tallava un moment. Hi havia 4 tocadiscos, 2 de corrent contínua i 2 d'alterna. Teníem un gong elèctric UFA de 3 tecles, com el que hi havia al cinema Urquinaona, avui sala X. El fèiem servir com tocs d'atenció importants. Després teníem que usar un xilofon instal·lat en una maleta de fusta i fèiem una escala musical prèvia a l'anunci corresponent. A les 2 de la tarda i a les 9 de la nit donàvem l'hora exacta d'un meravellós rellotge carillon instal·lat davant la paret del micròfon. Són incomptables les vegades que descuidàvem obrir la palanca o bé tancar-la i sortien o no les senyals a les hores previstes. No obstant, com que les 2 i les 9 eren hores preferents, on l'anunci es pagava a 5 pessetes per paraula, estàvem de torn locutor i locutor i ens ajudàvem en casos imprevistos. Els discos normals de programació els posàvem nosaltres. La sintonia, que era Los Voluntarios, havien de tallar-la al seu punt, a la meitat del disc aproximadament. Per cert, que hi havia un senyor ja entrat en anys i delegat pel govern per a la intervenció d'emissores, que cada vegada que sentia un disc de jazz entrava enfurismat al locutori i deia «Quítenme este disco inmediatamente, está desafinado!». El canviaven per un balset de les Oles, qualsevol i tan amics. L'autèntica revolució de la ràdio, al meu entendre, va venir amb la cinta magnetofònica. Quan amb els tècnics de control vàrem gravar les primeres paraules en aquells 2 primers carrets de fil reproductor Webster, fou el record més imborrable de la meva vida. Vàrem quedar petrificats. Era cosa de fantasmes. Poc després, vàrem passar del fil a la cinta perquè, sobretot en la música, aquesta última tenia més avantatges i també en la reproducció, còpies i bobinat. La ràdio fugia de les 4 parets del locutori. Aliada amb la telefonia, la cinta ens obria un món sense fronteres i es convertia en el medi més important de comunicació. Com es deia Joan Rafel, per al qual demano un aplaudiment també, sisplau. A la ràdio d'abans, dels anys 40, feien radioteatre i tenia molta audiència. El públic valorava molt el gran talent d'aquells grans actors, posaven discos de jazz. En fi, que si ho comparem amb el que ara es fa a la ràdio, i ja no diguem a la televisió, segons sembla, abans tenien molt més interès per la cultura. Queda la pregunta en l'aire.
Va haver-hi un èxit important. Això ha estat una cosa històrica, que sempre s'ha dit que si Ràdio Espanya, Ràdio Barcelona, a vegades guanyava una, a vegades guanyava una altra, però Ràdio Espanya va ser pionera en algunes coses. Un dels exemples va ser la novel·la En busca del culpable, que com que va passar de llarg a Ràdio Barcelona, allà van dir, hem d'espavilar-nos i fer alguna cosa, i gràcies a això va estimular la seva imaginació i van crear el Taxi Key. Ens deia Luis del Olmo. Taxi Key, que yo no he tenido ocasión, pero todo el mundo aquí en Barcelona me habla que se paralizaba Barcelona para escuchar Taxi Key. Però el van crear i va ser un gran èxit perquè a Ràdio Espanya els estaven traient audiència amb En busca del culpable. El 1930 es va atorgar la concessió radiofònica EAJ15. Joan Anton Ramoneda. El que més m'ha agradat de passar per aquella casa era l'indicatiu. Eco Alfa Juliet 15. Això és important saber-ho. Per què les emissores es deien EAJ? En el codi dels radioaficionats, EAJ doncs, vol dir Eco Alfa Juliet 15. El 15 era com la matrícula. En funció de l'antiguitat, doncs es anaven sortint els números. La E corresponia a Espanya i la J volia dir que era una emissora comercial. El 1930 va començar a emetre EAJ15, Ràdio Associació de Catalunya. Teodor Garriga, primer locutor de l'emissora. Ràdio Associació de Catalunya va néixer en català i va morir en català, eh? Veu de Teodor Garriga des de l'antena de Ràdio Associació de Catalunya als anys 30. En Nils i en Cao, els bessonets, tornen d'estudi pel camí de la Salzareda. Veu de Rosalia Rovira, la locutora que estava en antena quan van entrar les forces franquistes a l'emissora. A les 10 i 1 minut del vespre, concert per Ruth Kessler i Emil Beyer. A les 11 de la nit, hora setmanal dedicada als catalans absents. Concert per l'Orfeó de Sants, direcció A. Pérez Moya. La gran Rosalia Rovira. Aquesta va ser la locutora, eh? Que es trobava davant del micròfon quan van entrar les forces franquistes. Li van demanar l'himno nacional. Esclar, imagineu-vos, l'himno nacional no el teníem nosaltres. I aleshores la vam fumar fora. El gener del 39, la guerra està perduda amb la caiguda de Barcelona. Una de les primeres coses que fan els franquistes és canviar el nom de Ràdio Associació de Catalunya per Ràdio Espanya. Javier Artiga. El 10 de marzo de 1969... empezó a emitirse el indicativo Radio Reloj de Radio España. La Maroteca de la Radio. Com roda el món, com ara volten les hores, com gira un disc quan s'alliberen les notes, giren les emocions, sacsegen el meu cor.